La profe m'ha dit que tinc que millorar les matemàtiques. A mi em va dir que soc molt bona dibuixant. Escolta, juguem un rato al baloncesto? Al baloncesto? Si no hem jugat en la vida. Tu no practicaves atletisme? Sí, i algun dia seré campiona de 2500. Anem! Hola, xics, podem jugar? Sí, però sols una. Aixina som parell. No, dona igual, jo no vull jugar. Trau. Aparta. Oye! Amaya, ens hauries deixar jugar a nosaltres. Tu no estàs preparada per a jugar al baloncesto. Fora! Oh. Això, anem perdent per la teua culpa, mediocre. Amaya, què te passa? Deixa'm! Amaya, què te passa? Res, profe, res. Eixa cara no és de res. Ara quan sona el timbre i se'n vaig els teus companys, vens i parlem. D'acord? Vinga, Amaya, conta'm què te passa. Mediocre, m'han dit mediocre. Mediocre per què? Perquè he jugat en un equip de baloncesto de xiques, he jugat mal i m'han dit mediocre. I tu què has fet? Anar-me corregint i enfadada. Mediocre. Profe! Has tingut una mala actitud respecte a la teva actuació, Amaya. Les persones poden ser molt bones en algun esport, ser molt riques, ser molt intel·ligents. Però això, sense una bona actitud, no serveix de res. Anem a veure. Tot el que saps, totes les teues habilitats, no serveixen de res si no tens una bona actitud. Avui, en lloc d'abandonar el camp, te hauries d'haver quedat per a millorar el teu joc. És a dir, tindre una bona actitud enfront la dificultat en la que te trobaves. La diferència entre ser el millor o un mediocre, Amaya, és l'actitud en la que tu t'enfrentes a les coses. Jo no te vaig a valorar per les teues habilitats, per les teues riqueses o per els teus sabers. Ho faré per la teua forma de ser o per lo que me transmetisques. I també per la teua actitud, front als problemes, front a la vida. Amb una bona actitud és possible aconseguir qualsevol tipus d'objectiu. Profe, jo tinc passió per guanyar. No m'agrada perdre. I menys si me'n diuen mediocre. Aleshores, Amaya, mai te tires a un costat. Lluitaràs contra tot el món, però sobretot lluitaràs contra tu mateixa. Dime, tens ganes altra volta d'enfrontar-te a aquests xics i xiques i guanyar-los? És lo que més desitge, profe. Pues practica, esforça't, entrena. Recorda això, Amaya. La teua actitud marcarà el teu camí. Gràcies, profe. Practica, esforça't, entrena. La teua actitud marcarà el teu camí.
Hola, poden jugar? Altra vegada tu? Esta vegada no, no volem perdedors. Que entre, yo necesito descansar. S'aneu a enterar. Entra. Espera que t'esforces almenys. Ni ho dubtes. ¡Ay, madre! ¡Ay, madre! 8 segundos, vámonos. Ahí está, moviendo Alba Torres para Amaya Valdemoro. Vamos a Amaya, 4-3, Amaya para adentro, vamos a Amaya. El balón. ¡Vamos! ¡Qué equipo! Canasta para ¡Qué Amaya equipo! Valdemoro. Nos gusta verte sonreír. ¡Vamos! La canasta de Amaya Valdemoro. Esta chica, esa cara, La sonrisa de España, es lo que todos querríamos ser de mayores. Amaya Valdemoro, Amaya Valdemoro, Amaya